el ritme torna de nou ací al Jardí de la Glorieta, el concurs de mig any que està celebrant-se en aquest 23 d'octubre. Un mig any diferent, però ple de molta il·lusió i de germanor. Les següents imatges van a respirar, a veure com es viu aquest ambient, aquesta celebració, que acabarà sabent-se qui és el guanyador del certamen. Però de moment, anem amb el ritme de la música i a assaborir d'aquesta celebració. La Glorieta amb Rafael Tortosa, capità Moro de la Fila Cordón. Bon dia. El que no sabem és de quin any, però capità Moro sí, per mediació de la Fila Cordó, clar està. Jo crec que pronte. Jo espero que també, jo espero que en el 2022 la festa torni al carrer, la il·lusió i tot el que comporta la festa nostra. Com la il·lusió que també respiren aquest matí així a la Glorieta, en aquest concurs d'olleta, perquè és com tornar a retrobar-se, no?, en aquest ritme fester que tant enyoraven per la pandèmia del coronavirus. En totes les restriccions que ens han marcat, l'alegria ha tornat a la Glorieta i vosaltres mateixos esteu bé, no?, i disfrutant-lo també. I t'hem vist que estàs cuinant l'olleta. Bueno, em toca enguany preparar-la. Espero tindre com a mínim el tercer premi, eh? Bueno, i si parles el segon o el primer ho celebrarem també, no? Jo el tercer, em conforme en el tercer. Rafael, desitjar-te que passis una jornada molt bonica i que pront el desig nostre és que el puguem veure baixar per carrer Sant Nicolau. Moltes gràcies, bonica. A vosaltres i a Ràdio Alcoi. Un abraç. És un concurs diferent d'este de la Olleta perquè està celebrant-se de matí, però ens hem trobat la mateixa màgia, inclús, amb moltes dosis d'il·lusió de tornar a trobar-nos així amb Rafa Aracil, alferes Mor de la Fila Ligeros. Bon dia. Bon dia, bon dia. Com estàs? Què sents quan has vingut així de matí? El cuquet a la panxa. Ara ja pareix que hem pegat un mosset, hem almorzat, ahir s'han fet dos traguers de vi, i la veritat és que ja pareix que ja que no estic a tant, però sentint les teves paraules, a Rafa Aracil, a Feres Moro, i jo, és de veres, sóc jo. Que a voltes dic, ah, jo què sé, què sóc. Bueno, estem molt pendents de com va la evolució de la pandèmia, però si tot va bé, jo crec que en 6 mesos estaràs baixant pel carrer Sant Nicolau. Ui, això espere, perquè ho tinc tan desitjat, ho tinc tan pensat en el cap que... La veritat és que dius, home, hi ha tantes coses de festa que viurem, però no ho sé, suposa que serà conforme jo he pensat, però també és de veres que el divendres passat, en la primera entradeta que es va fer per part de la Lleganya, que des d'ací li dono les gràcies, va ser molt emotiva i no ho havia pensat mai que viuria aquest moment. I jo estava ahí. Ostres, que xulo, que bonico. Donar aquest contacte, no? Músics, festers, carrer del públic. Sí. T'han enyorat perquè són quasi 2 anys sense viure o així. És que jo, mira, el meu fill m'ho va comentar l'altre dia. Diu, papa, diu, a més d'estar ahí aguantant, de portes pa que fora, no? Però la professora va de portes pa que dins, no? I ara ja jo crec que podem dir-ho, no? Jo ho he passat també mal. A veure, mal no n'hi ha res en aquesta vida, menys la mort, no? Evidentment. Però, claro,
es passa mal, es passa mal, perquè és una cosa molt anhelar, molt anhelar. Bueno, però avui d'alguna manera es dona un pas més ample cap a aquest mes d'abril, a més t'encontrarà més companys així, que esteu cuinant la olleta, com va? Sí, sí, molt bé, i més, jo estic, a part de que jo estic orgullós de la meva fila, jo primer sóc ligero, després sóc l'alfares, sempre ho ha dit. I jo d'estar amb els meus amics, això és, jo també ho dia, jo, és que jo seré el primer de la fila, davant dels meus amics, el que va és l'alfares. I jo estic així supercontent, no? Supercontentíssim, després anem a dinar a la fila, totes les mesures que toquen, tot molt ben organitzat, tant per la nostra fila com per l'associació, i espere de que d'ací mig any, que serà dia 23 d'abril, dia de Sant Jordi, a aquestes hores estic jo ben guapo a preparar-me per aixir a la professó. La relíquia i la missa major. Nosaltres esperem també contar-ho en primera persona. Claro, claro. Que disfruteu molt d'esta jornada, Rafa. Gràcies, gràcies a vosaltres. Anem a deixar-lo, anem a deixar-lo. Bueno, estem amb Raúl de la fila Ligeros. Bon dia, que estàs Hola, bon dia. L'olleta. Mare, estic, però tot el matí, no supergau. Pues bueno, això ja queden les botifarretes, que les tiraré a última hora perquè no es fallen. I això, mira, ja comença a bollir poquet a poquet. Sí. I ja, això ja és olvidar-se d'ell i sentar-se a fer dos cotos i fer-se dos cervesetes, perquè la faena gorda ja està ben feta. I a foc lent, sí, sí, amb molta estima, sí. Segur que pot haver resultat. Jo crec que sí, jo crec que inclús guanyarem. I si no, quedarem tercers, que bueno, que és el que hi ha. Que això està molt bé. Molt bé. Quines són les sensacions de tornar així a la Glorieta, a cuinar l'olleta? Molt bones. Molt bones, perquè fiates que no s'enjuntàvem i bueno, pues, ja tenien ganes, tots tenien ganes. La setmana passada la traieta va passar també igual. Tenim moltes ganes ja de tot això. I molt bé, mira, a veure si arranca ja d'una volta i comencem. Això esperem. Doncs assaboriu molt aquest dia. Moltes gràcies. Gràcies per atendre'ns. Molt bé, gràcies a tu. Vinga. Seguim amb els testimonis d'aquest matí especial en el concurs de l'olleta i salude a Víctor Hugo Ribes Mossèn. Te regressa, bon dia. Bon dia. Quines sensacions has tingut este matí a l'entrada a la Glorieta per al concurs? Uf. Han sigut una sensació, ha sigut molt emocionant perquè havien quedat molt pronte i només la sensació de part del polo de la fila i començar a vindre per així a rememorar-lo, el que han perdut i bueno, després de puntes, estic parlant amb tu i després de puntes. Molt bonica, molt bonica. És que s'encontren moltes emocions, no? Per l'absència d'aquests dos anys junts, se vindrà així per ixe anel, avui se desig de que torne a caminar la festa pel carrer. Sí, és això, és la sensació de lo que mos han furtat, la pandèmia està mos ha furtat, de retrobament amb vells amics, que d'altres filars, que per desgràcia no hem pogut veure, de sentir la música, de veure tanta gent així per el mateix motiu que és la festa, és impressionant. Perquè d'alguna manera, durant el cap de setmana passat, ja han estat les entradetes, però és el primer acte en què reuniu les 28 filars, i és el que estem comentant, no? Aquest germanor que tant enyoràvem. És això, hem incitat a veure entradetes i hem sentit la festa al carrer, per això de trobar-se tots en el mateix punt de trobar i veure amics i parlar i poder abraçar-se entre cometes en les distàncies de seguretat i tot, és molt bonic, és molt bonic. Cal tindre presentes mesures de seguretat per la Covid sempre. I sempre aquesta evolució de la pandèmia, però em mires ja que en abril pugues estar baixant per ahí pel carrer Sant Nicolau acompanyant a l'Alferes. Sí, això és el que esperem, sempre el que estem dient. A mal no deuríem d'anar, ja hem d'anar millor, ja pensant en abril i pensant en baixar per Sant Nicolau i disfrutar i fer disfrutar al poble. Estem així en el lloc reservat a la fila Cruzados, que estan elaborant l'olleta com baixa plat típic. Bé, jo espero que bé. Tenim els cuiners de molta experiència, a veure que, com a mínim, que crec que quedarem tercers, com a mínim. Doncs que m'acabo de passar molt bé. Moltes gràcies. Ximo Brotons, Alferes, Cristià de la fila Cruzados, bon dia. Hola, bon dia. Com estàs? Com estàs vivint esta jornada? Pues mira, molt emocionant, perquè jo el que dic és la segona vegada que estem així com a càrrec fent l'olleta, que és una cosa normal, o sigui, dins de tot el que han passat en aquesta pandèmia, els càrrecs que han tingut que esperar-se i tot, però bueno, sempre hi ha coses bones també, perquè això que mos tenia que dir. Repetimos olleta a los cargos, és bueno, una cosa nova. Una cosa nova, dos anys després ens trobem així, amb
il·lusió doble, no? Perquè el que estem comentant són dos anys en ausència de festes i amb ganes de que, si tot va bé, en abril pugueu tornar a baixar pels carrers del Coll. Sí, la veritat que hem reprès en tot això que estem fent, dins de tot el control que tenim que tenir tot, la il·lusió una altra vegada, i el més important és, jo sempre dic, és que tenim els càrrecs necessitem tenir una fetxa, perquè si no tenim una fetxa estem en el limbo, no sabem per què anem, i ara pareix que vem la llumeta al final del camí i ho han pres molta il·lusió i moltes ganes. Bueno, ara ens queda fer els últims preparatius, preparar tot i bueno, anem avant, anem avant. Clar, no hi ha problema. Estava molta casa preparada, però es va haver d'aturar per la pandèmia, però ara reprendre aquest punt, no? I a veure si es compleix en abril. No? Sí, penseu que hem de reprendre tot el que es vam deixar en el camí. Tot han de dir, a veure on estàvem, tot el que teníem, han de reprovar tots els trajes que estaven fets, el que no està a acabar-ho, i bueno, tenim faena, eh? Pareix que no hi ha faena, però bueno, el més important és que no, jo crec que tot el grup de càrrecs i tota la gent mantenim la il·lusió, o sigui, que no l'han perdut mai, o sigui, és molt gelat quan hem estat molt temps en pandèmia sense ningú contacte de festa, però en aquest moment pues, fa molta il·lusió vindre així i la gent molt bé, eh? O sigui, tot el que és tant família, cavallers, filar, la gent del Coll, molt bé, molt bé. L'arropament de la gent, els càrrecs, jo crec que és molt bé, estem molt contents, eh? Molt contents. I Ximo, ganes d'escoltar-te jo amb els carrers del Coll darrere? Oh, pels carrers del Coll quan és camp, no? El refereixes, no? Ostres, pues sí, és un somni que tenim tots els càrrecs que, bueno, van tindre que aparcar en este moment, que algun dia el portarem endavant. Esperem que, esperem anem a resar, si Sant Jordi vol, que tot vagi bé i de mica en mica anem fent. Bueno, tampoc tirem les campanes al vol, perquè estem un poc recelosos, eh? Dios. Tenim tanta gana de que això passi, sí, que avui sí. Els testimonis van al voltant d'això, no? Ens hem d'agafar a aquesta esperança, però bueno, és de veres que hi ha que ser cautes i la evolució de la pandèmia també marcarà. Sí, tenim que ser cautes, però pensa que tindre la llumeta al final del camí ens fa molta il·lusió, ens fa estar actius, estar vius, i en aquest moment molt millor que fa mig any, molt millor. En general, un any enrere, molt trist, molt trist. I ara cuinant a Silolleta, els creuats, com quedareu, com penses? Pues no sé, eh? O sea, estaria bé que guanyarem, eh? Però bueno, no sé, és molt difícil, eh? Perquè jo vaig estar l'any passat, bueno, fa el 2020, en el jurat, i hi ha molts plats i que això és molt difícil, elegir entre tots, no sé com ho fan, però bueno, molta il·lusió, molta il·lusió. I disfrutar-ho molt, moltes gràcies. Sí. Moltes gràcies a vosaltres i anem a disfrutar tot el món, enhorabona a tots, gràcies, gràcies. Ja està, va. Amb Juan Carlos Bardissa de la fila Cruzados, que està així cuinant l'olleta, com va l'elaboració? De moment, perfecte. De moment, tot bé. Quins són els ingredients bàsics secrets que es pogués contar? No, secrets res, així no hi ha secrets. Els tresols de Villena, la carn, les penques i, per supost, a última hora, les botifarres de ceba. No n'hi ha ningú secret. Bueno, el secret és el carinyo i l'estima que li posem a cuinar. Per supost, i més en guany que... Això mos feia falta. Mos feia falta sí o sí. Sí, perquè com estem dient, són dos anys d'absència, de sense vindre així a la Glorieta i esteu retrobant-se en aquest matí, no? Molt fort. Han quedat bon matí a les 7 del matí a la fila per preparar, hem esmorzat, això feia falta, ja el que t'ha dit antes, sí o sí, feia falta perquè feia falta companyerisme, feia falta enjuntar-se, abraçar-se, donar-se la mà i això feia falta, ja el dic, de veres. I mentre s'hi ha a cuinar i esperant la resolució del jurat, que esperem que sigui bona... Això és el de menys. El resultat i el premi el tenim ja este matí, sí. Si guanyem, pues, benvenido sea, però el premi el tenim ja, així. Juan Carlos, moltíssimes gràcies i a seguir cuinant a l'olleta. Moltes gràcies. O sea, cualquier càrrec té el somni de... El somni és el dia de l'entrada, el dia crucial d'una persona. Alfonso Moreno, capità cristià de la fila muntanyera, us bon dia i com estàs? Ara un poquet així, prou emocionat. Vinc també d'estar en el vostre companyer Paco, de fer una entrevista i ara content. El dia d'avui és un dia molt, molt important, quasi paregut, tampoc diguem que siga igual, però fa més i mig era impossible el poder fer aquest tema.
i avui en dia és una gran realitat nostra, gràcies al nostre alcalde i al nostre president de l'associació, Sant Jordi, el poder estar així en la Glorieta. Ara mateix estem escoltant una marxa cristiana. Què sents quan tens aquesta música en directe i la companyia de tots aquests companys de la fila d'altres filaes? Pues una emoció molt gran i sobretot el pensar que van a fer-se les coses el millor possible i que gràcies a Déu han començat ja a altra volta el que és la... com si començàrem al mitjan fester. Ens falten ja 6 mesos per eixir al carrer. Esperem, si Déu vol i el bitxo ens permetís, poder eixir en abril. Esperem que sí. O sigui, jo ja està molta gent. Alfonso, dic, Alfonso, vaig el 22 per acabar. Siga com siga, perquè ja vull ser un buigam, ja som en molt de temps, la gent té ganes, està el tema de la festa està molt paralitzat, n'hi ha que intentar que tot el món puga fer la cosa i que puga estar contenta i artistes i gent de l'hostaleria i tot el món, perquè per exemple la gent no es dona compte que per exemple Peluca, el pobre home, jo no sé com li dona de menjar els cavalls, perquè el pobre xic, igual que molts artistes, animals, confeccionistes, la festa que composa de tanta gent que al final el fester és el menys important i un capità és un o més, un capità cada any n'hi ha un, entonces no n'hi ha que donar aquesta importància, n'hi ha que donar importància a aquestes persones que rodeen el que és la festa alcoyana. Que pronto, segur que estareu ahí. D'ací 6 mesos, com deies, si tot va bé, estarem en el dia Sant Jordi. Home, el dia Sant Jordi és un dia molt bonic. I a mi l'entrada m'agrada, perquè és el dia espectacular, però per mi la professó del matí, això no té preu. Ahir, parlant un poc més egoístament, les persones majors, per no dir la persona alcoyana que entès de la festa, amb tot el respecte, les abueletes, que són gent major, si n'hi ha algun fallo, no et preocupes que t'ho diran. Dirà, la capa no està baixant, el cinto no està baixant, qualsevol part del traje t'ho diran. Entonces, això és el més important que pot tindre el que és un fester. Perquè, clar, que la gent opine i la gent que sap opinar, que és la gent de a peu, que n'hi ha gent de a peu, gent major, gent més jove, aquesta professió, aquest poquiu d'aquesta mitja horeta o aquestes tres quarts d'hora de la primera professió és molt important, personalment, eh? Pues esperem que en mig any ho visques en directe. De moment, a disfrutar d'aquest dia i que vagi tot bé, Alfonso. Pues sí, gràcies a tots i sobretot a la SER, que es porten amb nosaltres divinament, sobretot en mi. No ha tingut mai ningú problema i gràcies a Déu, pues, Paco i vosaltres, pues, autèntics professionals. Gràcies. Gràcies. Para el guanyador. Qui era el cuiner? Perquè si tinc que cuinar jo... Cuidado, que portem el plat que guanya. El que guanya... No, deixem passar aquí de capi. Aquesta dieta no és, eh? Aquesta fent bola. Cuidado, ui! Després de degustar i valorar els plats d'olla presentats, el jurat, format per Francisco Hernández Sánchez, Juan Antonio Canalejas Valenciano, José Luis Ávila García, Víctor Hugo Ribes Muñoz i Ximo Canet Sanz, han decidit que el segon premi d'aquest any és per la fila Navarros. El guanyador del 38 concurs de Olleta Alcoyana en este any tan especial és, per a la fila, Benimerines.
res, moltes gràcies. Ja portem 3 o 4 anys presentant-se, ho fem molt de carinyo, sempre ponen el mateix, però bueno, en guanya sigut ja, per fi. Moltes gràcies a tots, la veritat és que ens fa molta il·lusió. I més un any com este, que ha sigut un any molt complicat. Bueno, em pot no tornar a retornar al mig any, un poc tranquil, però molt bé, molt bé. Estic supercontent. Moltes gràcies a tots. I la veritat és que, bueno, tinc la veritat per escapar. Està aquí amb el meu Afonso, sense ell, bueno. Ha sigut el mèrit de, bueno, de tot l'equip, tot el grup, que han col·laborat. Estem supercontents. Portem, la veritat és que ho han fet de moltes ganes. Jo crec que ja mos tocava. Moltes gràcies a tots. Va, Paco. Gràcies. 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 Gràcies.